Avui és el dia. Vigila, que t'acabarà enxampant. Dissimula una mica. Sí, és ella. Va, digue-li alguna cosa. Cada setmana coincidiu. Respira, que no estem en el millor moment per trucar una ambulància. Et trobes bé? Sí, deu ser el temps o la mascareta o no sé, millor me'n vaig jo. Apa, adéu. Però on vas? Per què marxes? Torna, nosaltres no fugim. No és per tu. Almenys avui s'han parlat. Sí. Bueno, fins una altra. Adéu. Estic perdent el temps. Cada dia vinc aquí i no sé què dir-li ni com dir-li. Segur que ni se'n recorda de mi. We'll do it all, everything on our own. We don't need anything or anyone. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I don't quite know how to say how I feel. Quan era petita m'encantava vindre aquí, mirar el mar, escoltar les històries de l'avi. Però un dia tot això es va acabar. Vaig marxar amb la mare. I què va passar? És una llarga història. Va, que ja ho tenies. Ara et toca a tu. Digue-li que te'n recordes d'ella. Una cosa... Ja no, oi? Com? Com vols que m'oblidi del nom de la meva germana? Què? Saps qui sóc i no m'havies dit res? És que... tenia por. Pensava que pensaries que estic boja o alguna així. Boja? Boja jo. Des de que vaig trobar el diari de l'àvia amb una foto de nosaltres, semblar el CSI, vaig començar a buscar per tot arreu. Jo també, però per fi ens hem trobat. Han passat tantes coses des que l'última vegada. Masses coses, però tenim tot el temps del món. L'avi fliparà quan li diguem. Què? L'havis viu? Sí, a vegades se li en veu una mica l'olla i no sap què diu, però segueix explicant les mateixes històries. Anem, doncs? Sí! Ai, que m'emociono. Jo també. Tota aquesta espera m'ha merescut la pena. Sí, però crec que nosaltres hem acabat aquí. Ha estat tot un plaer. Sí. Is a swelling storm, and I'm caught up in the middle of it all, and it takes control of the person that I thought I was, the boy I used to know.